Doncs seguim des de la Festa del Comerç del carrer Galileu, amb aquestes visites que ens acompanyen avui, en aquest dia ben assolellat. Ara mateix és el torn d'Ignasi Planas, ell és l'alcaldable de la coalició Millor Barcelona de Reglament i Solidaritat a l'Ajuntament de Barcelona. Senyor Planas, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què l'acompanya? Més va acompanyat per la Miss Dorothy Salmon, que és l'esposa de l'exprimer ministre Alex Salmon d'Escòcia, que a més què tal? Molt bon dia. Ens entén bé, no, en català? Sí, perquè jo tinc una petita apartment aquí a prop Castelldefels i estic molt contenta de poder visitar tot aquest petit comerç que surt al carrer, perquè nosaltres en Edimburg no tenim, degut al clima, no tenim aquesta possibilitat. De fet, hem convidat a Miss Dorothy Salmon a acompanyar-nos en aquesta visita precisament per mostrar-li el que és el batec del comerç tradicional de Barcelona, del comerç de proximitat, del comerç que fa que les nostres famílies, tantes i tantes famílies, tinguin una activitat econòmica pròpia que li representa molt d'esforç, però que alhora li representa un mitjà de vida, de manera que les famílies tiren endavant. Ell és un model que a Escòcia no veu reproduït, però hem volgut mostrar-li precisament per contrastar aquesta diferència de comerç, per poder explicar que Barcelona s'ha de concentrar molt més en defensar aquest nivell comercial de barri, on les famílies realment veuen millorada la seva situació econòmica a través de molt esforç, però veuen millorada, que no concentrar-nos només en el que són les activitats vinculades al turisme, per exemple. Des de la coalició Millor Barcelona, una de les coses que moltes vegades els petits comerciants de barri pregunten és en els partits és si es permetrà l'obertura de noves grans superfícies a la ciutat de Barcelona, si hi haurà aquesta ampliació de més metres, com les que ja hi ha anat. Quina és la posició de la coalició? Miri, ens sembla un error garrafal l'ampliació, per exemple, de la Maquinista, que s'ha autoritzat en aquesta legislatura i que ha comptat amb l'oposició de totes les associacions de comerciants, no de Barcelona, no, de Catalunya, perquè representa precisament un atac directe en aquest estrat econòmic que defensàvem del comerç de barri i del comerç de proximitat. Per nosaltres va ser un error ja directament la seva obertura. El que no té cap mena d'explicació és que l'Ajuntament segueixi ampliant aquestes grans superfícies comercials. Precisament el que hem de fer és afavorir a través dels horaris, afavorir a través d'una competència justa, que cadascú pugui guanyar-se la vida amb aquella activitat que, a més, un gran nombre de famílies ha exercit tradicionalment. Conec bé el sector, com a forner que érem de l'Eixample, del carrer Aragó, cantonada Nàpols, sé perfectament l'esforç que representa per una família tirar endavant un comerç, tirar endavant un taller, tirar endavant un petit negoci familiar, perquè a més s'hi afegeixin les dificultats afegides d'haver de competir amb uns horaris absolutament descabellats, d'haver de competir amb la promoció de determinades zones comercials més cèntriques o que són senzillament illes de comerç de franquícia, i no cuidar el comerç de barri, que és el que aporta una riquesa transversal en totes aquestes zones. A més, un altre dels temes que els comerciants també es preocupa és el tema dels horaris comercials, de la llei estatal que hi ha i també la llei catalana sobre aquest tema. Quina és la vostra posició referent a l'ampliació d'horaris comercials? Doncs, inevitablement hi ha d'haver uns horaris que protegeixin la conciliació d'una vida familiar amb una vida professional. És evident que una família que tira endavant un negoci no pot dedicar 24 hores al dia, 7 dies a la setmana a aquest negoci, sinó que ha de tenir una limitació en quant a la possibilitat de competir de forma justa amb altres comerços que senzillament són franquícies i que, per tant, estem parlant d'empleats que fan torns, que també tenen el seu dret a viure, però poden fer-ho dins d'uns marges d'horaris molt més raonables. En aquest sentit, ens sembla absurd que els horaris comercials s'adaptin als interessos dels turistes. Els horaris comercials han de ser coincidents amb allò que una família pot respondre per fer del seu negoci viable. A partir d'aquí,
cal buscar l'acord entre tots els comerciants de la ciutat, cal buscar l'acord entre els interessos dels ciutadans, els interessos de les activitats turístiques, però sobretot preservant el model de comerç tradicional d'aquesta ciutat. Doncs Ignasi Planes, suposo que ha pogut veure ja també aquesta fira comercial del carrer Galileu, ha pogut parlar amb comerciants. Què li ha semblat aquesta visita aquí a Sants? Doncs ja la coneixíem, però precisament per això hem volgut convidar-hi Miss Dorothy a que ens acompanyés, i amb ella doncs, li estem mostrant el que és la força del petit comerç, que a vegades confonem el fet de que sigui petit amb que no sigui potent. És petit un a un, però el conjunt del petit comerç de Barcelona és una de les activitats econòmiques més importants, i aquesta fira del carrer Galileu doncs, n'és un exemple evident. Sí, deixa'm dir que és molt interessant el que està dient Ignasi, perquè jo quan torni al meu país portaré un bon assessorament i un bon consell per informar el meu país també, perquè és una forta, té molta força que la gent, la família en aquest cas, la família de botiga, botiga, surti al carrer per estar més a prop i donar més negoci en aquest cas en el petit barri o en la petita zona de cada ciutat, no? És molt interessant. Moltes gràcies, Ignasi, moltes gràcies a Ràdio Sants Ràdio. Molt bé. Doncs gràcies Miss Dorothy Salmons i també a l'Ignasi Planes per acompanyar-nos avui aquí a la Festa del Comerç del carrer Galileu. Gràcies i bon dia. Molt bé, gràcies i millor Barcelona.